s'han passat l'any amb intrigues de Palau, com li deia fa un moment, amb els antisistemes reunits per buscar solucions, com enganyar l'Estat, com fer trampes, etc. I han oblidat segurament que són govern, i que han de governar i que han de presentar pressupostos i que aquesta és la seva obligació. I com que no ho practiquen gaire, això de l'autogovern de Catalunya, perquè vostès constantment projecten el missatge de que no hi ha autogovern i que no tenen competències i que no poden fer el que haurien de fer quan sí que les tenen i tenen molts recursos, jo crec que s'han oblidat d'alguna manera que aquesta és la seva obligació. I vostè avui s'ha agafat una altra vegada aquest discurs fàcil del victimisme. La culpa la tenen els altres, la culpa la té Madrid, aquest govern d'Espanya que tot el dia ens vol mal i que ens roba, bueno, no he dit ens roba, però vull dir que ens menysprea, que vol trencar el sistema autonòmic. Tot això no és cert. I vostè ho sap, conseller, perquè vostè coneix perfectament i personalment membres del govern i sap que aquesta no és la seva finalitat ni el seu objectiu. Però vostè s'agafa en aquest discurs victimisme que no és la seva manera de fer, no és el seu estil, és l'estil d'altres persones del govern, no és el seu estil.